Molt poc aigua, molt poc aigua. Això és bo, no? Que n'hi ha tanta amplària i això també. Estan més juntes, no? I això està molt juntes, és que n'hi ha molt de parlars i molt. Si esteu que teniu per allà de la part d'aquí. Sí, no, si viu en seguida. Parlassos n'hi ha per passos. ¿Pero lo prohíbe? ¿Nos ha prohibido? Cuando estamos allí viene los coches fuera. Prohibido llevar. Hay algunas que están muy juntas ya, ¿sabes? Hi ha tres ajudes. Rosita, tu i la càmera. Els contractes, això és el que fa l'obra. Bueno, ho fa amb llur Toni, normalment ho fa Toni. Toni busca obrers i això i... Això dia jo que tot el que dia dit una cosa a part de l'altra. O si caus tu ara, però... Que vinga a fer descans... El peu que el té malament... Un s'ho fan ara... El té damunt de tot. Si tu no dones tot a uno... Claro, dones tot a uno, ell porta una cuba i pam, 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 tot fet. S'ha acabat. Solo fem pasta i dos muntant tasón. Ja l'he vist, feu ràpid. Que agarren pedres. Això és el que tenim que fer. Nosaltres tenim els plans majors, els inicials d'ahir no poden anar. No és qüestió de lligar-lo una cosa per l'altra. Hauria que fer-lo al revés. Hauria que fer la xina rapeta. O si cal... Seguro ja que no s'ha escoltat. Sempre posa. Sempre, no hi sempre. Que fueron hasta el rojo. Que fueron hasta el rojo. Ahí para, porque aquí directamente hacer la curva al río. Después de la caseta que llegué. De totes formes, aquesta zona, aquí no me lo sé. Sí, aquí. Y después, no, se le llama el
antes después de que saquen chef. Es como la carpa cuando pica. ¿Habéis pescado o qué? ¿Estáis pescando? Enseguida pasen dos o tres segundos que nos merece. Enseguida. Ara obrirem un altre cotó en Villarreal, i les cartes realment ara han fet cap allí. I què us seguia al costat? ¿De ahí no estaba el club de pesca? No. El pescador de allí. Fíjate ahí. Mira tú. ¿Queremos que pique ahí? Mira qué fotografía hemos traurà, sí, iremos, passejaran Lo que usted diga, señor presidente. passejaran per tota Espanya,